Bé, bona tarda, bones tardes a tothom. Moltes gràcies per venir. Són les 12 ja, no? 40 minuts tard, diu. A més, no sé si ho heu notat, però a mi m'agrada dir el que em surt una mica de l'esma. Bueno, encetem una nova mena de bloc que és una presentació d'assajos sobre la importància dels dialectes i del català col·loquial. I en aquesta avinentesa ens acompanyen tres persones que segurament no en podríem trobar cap de més bones perquè ens parlin, ens instrueixin sobre aquesta qüestió. El que jo faré serà presentar-los de renc en ordre de les seves respectives i llurs intervencions i després cadascú us explicarà el que més li avelleixi. En primer lloc, tinc el plaer de presentar-vos, d'introduir-vos l'Helena Borrell. Ella és traductora, correctora i professora. És doctora en Llengües Modernes per la Universitat d'Exeter, postgraduada en correcció de textos i llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat de Girona. I actualment combina la traducció i correcció de textos amb la docència a la Universitat Autònoma de Barcelona i a la UOC. L'Helena Borrell ha publicat llibres i articles sobre llengua col·loquial i traducció i ha publicat un recull de paraules del parlar empordanès titulat 100 paraules de l'Empordà. El seu llibre Fem que soni bé va merèixer el Premi IRLA d'assaig l'any passat i avui ens farà una presentació sobre el col·loquial i els dialectes. En segon lloc, intervindrà l'Anabel Gràcia. Ella és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat de Lleida i té el màster en Estudis Superiors en Llengua, Literatura i Cultura Catalanes per la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. A més, és doctora en Ciències Humanes del Patrimoni i de la Cultura per la Universitat de Girona. Des de l'any 2017 és integrant del grup de recerca en Història de la Llengua i Llengua Normativa de la Universitat de Girona. Actualment l'Anabel Gràcia combina la investigació amb la docència, és professora de Llengua Catalana i Castellana a l'Escola d'Adults de Mollerussa i imparteix el curs de nivell C2 de Llengua Catalana a mestres i professors del Departament d'Educació. També és examinadora dels nivells C1 i C2 de català a les proves oficials de la Secretaria de Política Lingüística. I, finalment, en tercer lloc, però no per això menys important, tinc el gust de presentar-vos. Avui, l'Anabel ens parlarà de l'estima que els parlants del dialecte nord-occidental tenen vers la seva parla particular. I, en tercer lloc, us deia que també tinc el gust de presentar-vos l'Esteve Valls, és doctor en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona. Fins l'any passat va ser professor de la Universitat Internacional de Catalunya, de la qual des del 2017 en va ser subdirector del Departament de Lingüística Aplicada, subdirector dels Serveis Lingüístics i cap de la Unitat de Català. És coautor d'una vintena llarga d'articles científics en diverses llengües, majoritàriament sobre variació lingüística i canvi dialectal, i fa part de diversos equips de recerca consolidats en l'àmbit de l'adquisició del llenguatge. L'any 2016, l'Esteve Valls, com també ho va ser anteriorment l'Anabel, va ser guanyador del Premi Joan Beny de Recerca i la seva presentació avui ens aproparà a la qüestió de la incidència de l'efecte frontera en l'autonomització de la llengua a la cruïlla catalano-aragonesa. Ells el que han fet han estat assajos, que és una paraula bonica que sembla ser que ens ve del francès, i va haver un senyor que es deia Michel de Montaigne, que a la modernitat enceta tot aquest tipus de coses, que resulta que un dia, mentre s'anava de cacera per fer aquestes coses que la gent abans, els gens que podien, la gent pudenta, s'anaven de cacera, va tenir un cop, un mal tantos, va caure del cavall i va estar com 2 o 3 dies convalescent, pràcticament a la vora de la mort, i la paraula assaig, segons sembla ser, prové d'aquesta mena de tastet previ a la mort que Montaigne va fer i que el va dur ja per la resta de la seva vida a recloure's a la seva torre de Babel, a la seva torre de marfil, a les seves propietats, i així ja començar
a escriure els assajos, que és l'obra per la qual la coneixem. El que hem fet una miqueta, aquestes tres persones il·lustres que avui ens acompanyen, és reflexionar també de manera reconcentrada sobre la qüestió dialectal, sobre la variabilitat lingüística i estem molt contents que avui ens en parlin. Moltes gràcies i benvinguts. Bé, bon dia, moltes gràcies, Jordi, per aquesta presentació i gràcies a l'organització per convidar-me. Jo avui, com veieu aquí, us vinc a parlar de la importància dels dialectes per la vitalitat i qualitat de la llengua col·loquial i ho faré una mica a partir d'explicar-vos la meva trajectòria acadèmica i de publicacions perquè expliquen molt bé com he arribat fins a la publicació de l'assaig que vinc a presentar-vos avui, el Fem que soni bé. I bé, començaré explicant-vos molt breument, perquè sé que anem curts de temps, una mica els projectes que han definit la meva trajectòria. El primer va ser la meva tesi doctoral, que la vaig fer al Regne Unit, i versava sobre la traducció del registre col·loquial de l'anglès al català. Llavors jo el que vaig fer va ser agafar una novel·la en anglès que contenia molt de diàleg, molt de registre col·loquial, per tant, i amb personatges molt marginals en què també s'hi sentia molt o s'hi podia llegir molt el registre vulgar. Llavors vosaltres, com ja sabeu, tenim la llengua de carrer molt interferida i el que em trobava una mica era com buscar les estratègies per reflectir aquest col·loquial de la manera més versemblant possible que exemplifiqués aquest registre vulgar de manera fidedigna i al mateix temps que pogués encabir-se dins de la normativa i que es pogués publicar. Llavors, clar, la manera de fer-ho va ser investigant diferents estratègies, investigant la situació sociolingüística del català i moltes altres coses, però bàsicament vaig acabar incorporant estratègies del col·loquial mediatitzat, que és aquesta mena de col·loquial prefabricat, neutre, que està pensat pels doblatges, sobretot per la ficció televisiva també, i que és un col·loquial que pretén recrear l'oralitat real, però aplicant estratègies en diferents plans. No només el lèxic, sinó en què es produeix certa relaxació de la norma, però també el pla morfològic, sintàctic i també discursiu. I bé, vaig presentar una proposta de traducció de la novel·la en qüestió, però una de les conclusions de la tesi era ja que malgrat totes aquestes estratègies i intents del traductor, tant pel que fa a la literatura en aquest cas com en els doblatges, moltes vegades la percepció que té el públic receptor és que allò no acaba de funcionar i que no té tant a veure amb la llengua que s'hi fa servir, perquè nosaltres tenim un col·loquial, un repertori que podria funcionar, sinó que és més aviat la percepció que tenim d'aquest col·loquial, alguns parlants que diuen que no acaba de sonar bé, el veuen com encarcarat o el que sigui. I això no té a veure tant amb la llengua, sinó amb factors extralingüístics que tenen a veure amb la minorització de la llengua catalana i que fan que tinguem aquesta diglòssia mental o complex d'inferioritat o autoodi, dieu-ne com vulguem, ara es diu molt autoodi, que fa que no ens creguem segons quines versions del català. Allò que diuen, per exemple, el català no serveix per fer humor o aquestes coses. Llavors, aquesta era una mica la conclusió de la tesi, que malgrat que es poguessin explicar aquestes estratègies, teníem aquest problema, a vegades, de versemblança. Després, parlant una mica cronològicament de la meva trajectòria, després de la tesi, al cap d'uns anys, vaig tornar d'Anglaterra i quan vaig tornar, jo soc representant del parlar empordanès, i vaig notar que jo ja sabia que no parlava de la mateixa manera, havia estat molt de temps fora, però també ho vaig percebre en el meu entorn. A tall d'exemple, la meva mare ja no havia deixat de fer servir algunes paraules, allà sempre s'havia dit fressa, i de cop feia servir soroll. I, esclar, va coincidir amb aquesta revifalla del dialecte, de l'interès per recuperar paraules, perquè tothom ha percebut una mica aquesta desdialectització, i em va interessar fer alguna cosa per recollir el parlar de la meva zona, i vaig fer, que abans l'ha mencionat en Josep Estruch, crec, aquest recull, que és el 100 paraules de l'Empordà, una mica inspirada pel que venia abans de recull, que també l'ha mencionat en Josep Estruch abans, que era el 100 paraules ebrenques de la Teresa Tort,
que és una mica un recull que no és per a un públic especialitzat, és per a tothom, sobretot per a un públic local, amb el qual es pretén reivindicar aquest parlar, que la gent s'identifiqui, la gent d'allà, i explicar a través de posar les paraules en context i explicar coses de llengua, de cultura local, de tradicions, a través d'aquestes paraules. I bé, per posar un exemple de com vaig fer aquest llibre, que no és acadèmic, sinó que és un assaig literari, per exemple, una de les paraules del recull és rostell, que en estàndard seria rostoll. Doncs a través d'aquesta paraula explico processos fonològics del parlar, que els ha explicat abans precisament l'Eloi amb el parlar del Garrotxa, que té moltes coincidències amb el parlar empordanès i que tindria a veure amb aquest subdialecte que ara precisament s'ha posat en aquest mapa que ha presentat l'organització del festival, que és el subdialecte gironí. A través d'aquesta paraula que deia, rostell, explico que hi ha aquesta iodització en el nostre parlar i, a més, també la dissimulació vocàlica. En comptes de rostoll diem rostell, també en comptes de genoll diem jonell. Doncs una mica el llibre el que pretenia era fer divulgació sobre aquests aspectes de la llengua i al mateix temps reivindicar les paraules del nostre parlar. Bé, això, un petit parèntesi, però a partir d'aquest interès meu renovat cap al dialecte, a partir de les conclusions de la tesi a les quals vaig arribar, que hi havia aquesta percepció del català col·loquial en general, i també a partir de l'auge i la proliferació de la llengua més informal a les xarxes socials, en els darrers anys hem vist com el col·loquial es veu o té presència, molta més presència que abans, en canals, no sé, com el YouTube, com el TikTok, i la gent que es comunica en català ho fa moltes vegades amb aquesta llengua informal, que bé, que ja sabeu com la tenim, moltes vegades aquesta llengua de malmesa, i a partir de tot això jo vaig pensar que hi havia una certa necessitat de reobrir o d'obrir un debat sobre la qualitat d'aquest col·loquial i quins models tenim i quin col·loquial ens agradaria tenir. I per això em vaig posar a escriure aquest assaig que es diu Fem que soni bé, que va guanyar el Premi IRLA l'any passat, i que en realitat, quan el vaig presentar al concurs, es deia Per què no sona bé? El que passa que jo no sabia que a les editorials no els agrada la partícula no, els títols, i me'l van fer canviar quan me'l van publicar, i el van fer en positiu, en comptes de per què no sona bé, li van posar fem que soni bé, perquè en realitat aquest assaig el que fa és recollir una mica el per què tenim aquesta percepció, o alguns parlants tenen aquesta percepció del col·loquial genuí, que no el sona bé, que el sona encarcarat, què hi ha darrere de tot això i quines conseqüències ha tingut per la llengua en general. I després la segona part de l'assaig el que fa és recollir unes propostes que humilment plantejo que tenen a veure quines estratègies hi pot haver per millorar aquests models de col·loquial que tenim. I bé, per què no sona bé? Parlàvem de la minorització del català, una de les conclusions de la tesi era aquesta, que per més que hi hagi aplicació d'estratègies per fer que sigui un col·loquial versemblant, així com en altres llengües que no són minoritzades, com el castellà, aquest col·loquial prefabricat no se sol criticar, en català sí, no? Per què és això? Doncs perquè no ens creiem, com deia abans, que el català sigui apte per segons què. I perquè no estem acostumats a sentir-lo també, moltes vegades, aquest col·loquial. També perquè s'ha basat moltes vegades aquest col·loquial és un col·loquial molt neutre, que ha de ser així pels doblatges, sobretot, però a vegades potser no representa a tothom, després en parlarem, relacionat més amb els dialectes. Llavors, reflexionant també sobre el per què no sona bé, una de les coses de les quals parlo en aquest assaig és que tenim una llengua molt marcada. Què vol dir això? Doncs que des dels anys 80, amb les polítiques de normalització lingüística impulsades des del govern de Convergència, però des de sempre una mica, el que s'ha fet és utilitzar el català per normalitzar tant la llengua com la cultura. I llavors, al llarg del temps, això ha creat com una mena d'associació del català amb un tipus de persona que representa un tipus de classe social o d'estament, sobretot pel fet que moltes vegades s'ha subvencionat la cultura feta en català. I no sé si recordeu
que als anys 90, amb l'eclosió del rock català, per exemple, el rock català, que va ser una cosa que va ser espontània, que venia de tot arreu i que va tenir un èxit als anys 90 important, el fet que després se subvencionés aquest producte i que hi hagués el govern darrere va fer que molta gent no s'hi sentís representat amb aquest producte cultural i digués que no volia escoltar rock català pel sol fet de ser en català. Per tant, és una llengua que és molt marcada, que s'associa amb un cert sector de la població i això, de fet, el procés no ha fet més que exagerar-ho d'alguna manera perquè ja està estudiat, que ens hem estereotipat d'alguna manera i els que defensem la independència se'ns ha associat amb la llengua catalana i els de l'altre bloc amb la llengua castellana i llavors es produeixen aquestes identificacions. Per tant, és molt més difícil després que tu vulguis caracteritzar en la llengua de la ficció col·loquial un personatge molt marginal amb un català més genuí, per tot el fet que la llengua sigui tan marcada. Llavors, per altra banda, tenim els mitjans, sobretot els mitjans de comunicació públics, que des dels inicis el català que s'hi feia servir per pes polític, econòmic, demogràfic, solia ser el català central i ja des del principi hi va haver una reivindicació perquè hi hagués parlants d'altres llocs del domini lingüístic i si bé aquesta reivindicació va estar d'alguna manera atesa en el sector més dels informatius, potser amb la incorporació de les desconnexions a comarques i tot això, crec que en el vessant de l'entreteniment, que és, com veiem, aquesta llengua més informal, això no ha acabat de ser així. I si us hi fixeu, les vegades que hem tingut representació de parlants d'altres llocs en l'entreteniment, en sèries de ficció, en programes, més aviat ha sigut en to de mofa. Estic pensant en la Vicenteta, no sé si us en recordeu, del Tres Pics i Repicó, i amb Lu Cartanyà, per exemple, que era una sèrie d'humor, que pot agradar o no pot agradar, però, clar, la manera com es representava el dialecte en els contextos de ficció potser era més com, no sé, com si no hi hagués persones de tot tipus, no? I jo crec que això encara hi ha una mica de mancança, en aquest sentit, que no se sent prou als mitjans públics, no? I bé, us parlaré ara de les propostes, no hi són totes, però he agafat les 3 més representatives, després de tota aquesta diagnosi i aquest balanç que hem fet de com tenim la llengua col·loquial. Una de les propostes que entronca una mica amb el que dèiem abans és que en els mitjans de comunicació públics, sobretot, que són, recordem-ho, la seva missió fundacional és la promoció de la llengua catalana, doncs que hi hagi bons models. És una cosa que s'ha de recuperar, en el seu moment hi van ser, recordem Joaquim Maria Puyal, per exemple. Doncs jo penso que en certs programes de televisió, sobretot d'entreteniment, el que ha fet TV3 moltes vegades és aprofitar-se de personatges que ja tenen molta audiència i que fan coses a internet, a les xarxes, no sé, no volia dir noms, però la Laura Escanes, per exemple, que fa coses en castellà fins i tot, llavors agafen aquesta persona que ja té una audiència i la posen en un programa d'entreteniment en català, TV3. Bé, jo penso que es podria aprofitar per agafar gent de tot el domini lingüístic i posar-los allà i que difonguessin tots aquests col·loquials que tenim en programes d'aquest tipus en què la llengua informal aflora més. I potser no hi haurien col·loquials tan castellanitzats com es veuen en alguns programes. Llavors, lligat amb això, amb agafar gent de tot arreu, doncs també una de les propostes és que es faci promoció d'aquesta diversitat lingüística i, a més, que es faci, perquè, clar, vosaltres direu, els mitjans de comunicació públics, TV3, la gent jove, fins a quin punt li arriba a TV3? Com ho podem fer per incidir en el món digital, que és el que ve ara? Doncs bé, ja hi ha estudis de política lingüística que parlen d'aquesta diglòssia digital, que en definitiva vol dir que la gent jove consumeix productes digitals majoritàriament en castellà, però que al mateix temps hi ha un buit d'aquests continguts digitals en tendències, en moda, en esports, en coses que molta gent es mira i que s'ho mira en castellà i hi ha, en canvi, aquest buit que s'hauria d'omplir. I jo penso que s'hauria d'incidir en això, que s'hauria de fer, i crec que ja s'està fent, de fet, des de política lingüística cada vegada més, de fer que hi hagi interès perquè es faci contingut en català i que sigui des de tot el domini lingüístic
perquè a més ens hem d'aprofitar del fet que els mitjans digitals no tenen fronteres administratives i que tu, siguis on siguis del món, pots veure algú parlant amb el seu col·loquial de Mallorca sobre el que sigui, i això ens pot donar més varietat i més qualitat segurament i que ens hi acostumem amb aquests col·loquials. I ja com a última proposta una mica represtigiar el dialecte, que és una cosa que ja està passant amb aquesta revifalla del dialecte i precisament això entronca una mica amb el que s'ha parlat abans a la taula rodona sobre ensenyament, sobre educació, perquè una mica el que plantejo aquí és que, i se n'ha parlat també en molts llibres que s'han publicat recentment, en Pau Vidal sempre en parla, que s'ha equiparat la llengua correcta, la llengua bona amb l'estàndard, i l'estàndard hi ha de ser, és evident, però s'han menjat aquests espais, potser més de la llengua informal, i el que s'ha de fer és procurar que hi hagi això, un reconeixement del dialecte com a llengua bona i igual per segons quines situacions comunicatives i promocionar-lo tant com es pugui i que es deixi d'estigmatitzar aquest dialecte, que es deixi d'equiparar com una cosa inútil, com una cosa incorrecta, com una cosa de poble, i que adquireixi aquest prestigi necessari perquè el sentim en l'àmbit col·loquial. I bé, ja acabo. Les conclusions una mica de l'assaig és que cal exigir models de qualitat perquè els nostres mitjans tornin a ser un exemple, un referent a seguir pels parlants, que els joves sobretot han de tenir una llengua en què es puguin emmirallar a través d'aquests referents i han de poder participar de l'espai públic digital en català amb tota normalitat, que no es percebi fer continguts en català com una acció de militància, sinó com una acció ben legítima, i sobretot incorporar més veus de la perifèria lingüística en tots els àmbits de la comunicació pública, als mitjans, a l'escola, que hauria de ser una prioritat per frenar la disseminació de models de col·loquial més castellanitzats, de què parlàvem abans dels mitjans de comunicació, alhora que fomentaria una consciència lingüística unitària entre tota la comunitat de parlants i evitaria la pèrdua de diversitat cultural. I bé, això és tot. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Jo també voldria felicitar l'organització d'aquestes jornades per la tasca tan ben feta i ingent que han dut a terme i en especial al professor Pere Navarro per convidar-me avui a ser aquí i a venir a representar la meva varietat dialectal, que per bé que no soc la primera i ja hi va haver mostres força més consolidades que la meva, doncs em fa una especial il·lusió parlar-vos del nord occidental lleidatà. I algunes de les qüestions que aniré comentant estan íntimament relacionades amb les que ja acaba de comentar l'Helena, la meva companya, però s'han anat comentant aquest matí, ahir han anat sortint paraules que realment jo tenia preparades també per esmentar. Perquè penso que si alguna cosa ha tingut històricament la varietat dialectal nord-occidental en el cas del lleidatà és l'estigma, el desprestigi. I el meu estudi o el meu interès al llarg dels darrers anys ha estat justament conèixer per què succeïa aquesta penalització en la varietat lleidatana i intentar saber com ho viuen els parlants. En pantalla us mostro una imatge que es va promoure, es va fer una campanya l'any 2009 per intentar d'alguna manera revifar o enorgullir els catalanoparlants de Ponent amb aquesta que jugava, com veieu, a tombar-la per simular l'emblema característic de la ciutat, que és la Seu Vella, però que es va difondre per les xarxes socials, però que tampoc no ha tingut massa empenta i que al llarg de la meva intervenció veureu com jo hi posaré i afegiré un matís, que és que realment aquesta no ens identifica o no és ben bé aquesta la que fan servir molts catalanoparlants i no catalanoparlants quan parlen del Lleida o del lleidatà, del qual ja estem una mica tips, els ponentins, de sentir parlar. Aleshores,
A mi m'han convidat per venir a parlar del meu assaig. El meu assaig porta per títol Aquesta llengua que estimo, perquè el que he fet en el meu cas és aportar humilment una visió un xic diferent a la tradicional, als estudis tradicionals de dialectologia. En el meu cas jo no he fet un recull de paraules sobre la meva variant dialectal, sinó que jo he posat el focus en els parlants. Jo volia saber com viuen, com senten els catalanoparlants de Ponent la seva llengua i en especial la seva varietat dialectal, el català d'aquestes terres. I bé, doncs us vinc a parlar una mica de què he fet en aquest assaig, que està basat no només en les meves reflexions, òbviament, sinó que hi ha un treball de camp al darrere. I aquest treball de camp està centrat en 6 municipis diferents, els quals segurament el coneixeu perfectament. No podia faltar, òbviament, la capital del Segrià, Lleida. Al costat de Menàrgues els hem aparellat. En la recerca hem fet uns grups de parelles per unes qüestions de distància física i de distància dialectal. Si us fixeu, corresponen al que anomenem, un altre concepte que ha aparegut ja, a la perifèria, perquè des del grup de recerca hem treballat sempre els conceptes de centre i perifèria. Volem saber com senten els parlants de la perifèria la seva varietat dialectal i en el cas del català de Ponent, insisteixo, una de les més desprestigiades de la llengua catalana. Hem estudiat, com us deia, 6 municipis, Lleida i Menàrguens, que són òbviament molt diferents, un és molt més rural que l'altre, molt més petit que l'altre. Fraga i Seròs, perquè hem volgut veure també alguns efectes de frontera, però la part més de frontera la deixarem després per al company l'Esteve Valls, que ell us parlarà més pròpiament d'aquests parlars. Però sí que Fraga ens ha semblat un municipi important per tal com esdevé d'alguna manera simbòlica també la capitalitat o la capital d'aquests territoris de l'Aragó on es parla la llengua catalana. I esdevé un punt de referència o un municipi de referència per als poblats, per als altres municipis del voltant. Fraga és molt a prop de Seròs, si no recordo malament són 11 els quilòmetres que els separen, i les relacions entre les persones que hi viuen són contínues. I la tercera parella està formada per Albelda, un altre municipi administrativament aragonès, petitó, que també manté relacions, la població manté relacions contínues amb Alfarràs i fins a Lleida. Lleida, evidentment, esdevé d'alguna manera el referent de tots ells i això s'ha vist a l'hora de fer l'estudi. Però bé, per centrar una mica l'àrea és aquesta. No vull incidir gaire en com ha estat dut a terme aquest treball, la metodologia, si algú té interès, a fora hi ha exemplars de l'assaig per poder-ne adquirir, però sí que, òbviament, quin tipus d'informants hem buscat a l'hora de fer aquest treball. Òbviament havien de ser catalanoparlants, nascuts en aquests 6 municipis i que haguessin residit tota la vida, que no s'haguessin desplaçat per diferents territoris. En aquesta ocasió el que es feia no era fer qüestionaris amb vocabulari, amb paraules, sinó que es tractava de fer entrevistes semidirigides en les quals el que volíem, en aquest cas jo mateixa, el que volia fer brollar eren els sentiments i les emocions. Penseu que parlar de sentiments no ens resulta mai fàcil i molt menys si ho hem de fer relacionats amb la nostra llengua, perquè és tot com molt volàtil, és molt difícil de centrar. Aleshores, per tractar aquestes qüestions, el que ens van proposar des del grup de recerca era incidir en aspectes que hi estan directament relacionats. Micròfon? Sí? No se'm sent bé? D'acord. Doncs qüestions que estan directament relacionades, per no entrar directament a parlar sobre sentiments, que ja us he dit que és força complicat, doncs són l'ús, òbviament l'ús que en fan de la llengua, amb qui l'utilitzen, si és a la feina, si és amb la família, si és amb els amics, el nom que li donen, perquè heu de pensar que com més ens distanciem del centre, entenem el centre sempre Barcelona com el lloc des del qual es difon el model lingüístic,
Quin nom li donen a la llengua? Perquè ja sabeu que tots parlem català, però segons on posem el focus, hi ha qui pot dir que el que parla és nord-occidental, amb això m'hi he trobat, o que el que parla és lleidatà, com si fessin alguna mena de distinció entre català i lleidatà, i no és estrany si pensem que hi ha diccionaris, i també faré incidència amb el que ha comentat l'Helena sobre com s'han parodiat les varietats dialectals. Hi ha un diccionari lleidatà-català, que segurament molts de vosaltres coneixeu, a la franja, franjolí, fragatí, etc. I per tant, com anomenen la llengua també és un factor interessant a treballar en aquest tipus d'entrevistes. Quina identitat associen a la llengua, que és un tema més delicat potser, però penseu que no hi havia unes respostes tancades i que tenien llibertat absoluta per expressar-se, no? Doncs catalana, aragonesa, catalana i aragonesa, espanyola, fragatina, franjolina, hi havia gent, sobretot a la franja, que ens deien ciutadà del món, en terra de ningú, etc. I per últim arribàvem a la qüestió més transcendent des del nostre punt de vista, que són els sentiments i les emocions. Penseu que parlar de llengua sempre desperta emocions positives, negatives. Entre ahir i avui crec que ja n'han sortit algunes de ràbia, d'impotència, d'orgull, de vergonya, han anat sortint aquests conceptes i òbviament en aquest tipus de treball han sortit i molt. Quan alguns de vosaltres o dels meus companys ponents han parlat d'experiències personals a l'hora de fer treball de camp, doncs a mi també me'n venien moltes. Jo he tingut informants plorant, no perquè els fes plorar jo, sinó perquè, òbviament, parlar de segons quines experiències viscudes en relació amb la llengua, especialment a la franja, poden despertar aquest tipus de sentiments, experiències, com us dic, com a entrevistadora, que també m'han marcat, òbviament. Bé, algunes conclusions que he tret i que considero que potser són les més importants, quan posem el focus en el parlant, perquè penso que en la societat actual en què vivim ja és hora que tinguem en compte també els individus, per tal com ho fem en el món de la medicina o en el món de l'educació, estem posant actualment el focus en l'individu, doncs per què no també en el món de la lingüística? Què en pensen els parlants? Com ho viuen? Aquí la major part de nosaltres som persones que vivim del món de la llengua o que hi tenim una relació molt estreta, però i la gent del carrer, com ho viu tot això? Doncs mireu, una de les conclusions que he observat és que la llengua i la varietat dialectal tenen una incidència en els parlants, tenen una incidència directa. Desperten efectivament emocions i sentiments. És molt estrany l'individu que es manté neutre davant la llengua. Llavors, aquests sentiments poden ser, com us deia, d'alegria, d'orgull, d'impotència, de tristesa, de ràbia, de molts tipus. Però també es produeix a la inversa. Com els parlants acaben afectant la llengua? Doncs hem observat que l'actitud dels parlants afecta la llengua en la mesura que, i això ha anat sortint també aquest matí i ahir, l'oculten, hem parlat de l'ocultació, la modifiquen, parlàvem en els registres, parlàvem en altres situacions, la modifiquen, l'amaguen, la positivitzen, depèn de l'actitud dels parlants, de la varietat dialectal, etc. I per últim, i és potser la més interessant des del punt de vista sobre el qual jo l'he estudiat, és l'afecte, l'adhesió emocional que tenim cap a la llengua. Es pot estimar una llengua? Preguntava jo als meus parlants, clar, és una pregunta així una mica estranya, però la resposta era unànime, sí. Es pot estimar persones, es poden estimar animals, es poden estimar països, es poden estimar llengües, sí. Existeix el polimorfisme, com es diu, el poliamor? Em preguntaven en una entrevista, el preguntaven al professor Ramon Sistac, i tant que sí, i l'hauríem de practicar, dèiem, no? Doncs sí, evidentment es pot estimar una llengua i es pot estimar una varietat dialectal i, de fet, els nostres informants s'estimen la seva varietat dialectal per bé que ha estat, com us deia, una de les més castigades de la llengua catalana.
I tant és així que estudis precisament com els de la Mar Massanell i sobretot de l'Esteve Valls demostren que és una de les varietats dialectals que més està perdent els trets propis per una qüestió d'anivellament, desdialectalització. No entraré jo, ja l'especialista és ell en aquestes qüestions, però sempre en favor del català central o del català estàndard. Per tant, jo amb aquest assaig no només volia indagar en els sentiments lingüístics, en el que actualment en lingüística s'anomena dialectologia perceptual o dialectologia perceptiva, sinó que volia fer un clam, si podia ser, a tothom qui pugui interessar aquesta qüestió, no només als ponentins, sinó que penso que és una responsabilitat compartida, i no només en la llengua catalana, perquè és obvi que en altres llengües també passa. L'Helena parlava d'aquestes sèries que parodien la Vicenteta, l'Ocartanyà. Jo m'he fet un tip de parlar de l'Ocartanyà i ja he dit prou de l'Ocartanyà, passem pàgina ja, perquè si no... Però, òbviament, en castellà passa amb l'andalús, tots podeu pensar segurament en alguna sèrie, alguna pel·lícula en què surt el típic andalús, analfabet, etc., no cal que continuï. Per tant, això no és exclusiu del català, però sí que és responsabilitat de tots començar a reivindicar des del si de la mateixa varietat, de la pròpia variació geolectal, la nostra. Per tant, passem d'aquesta E, girada en forma de C-obert, a aquesta E, que des d'aquí de l'Espluga també he sentit que dèieu, que ja va sent hora que no som de Lleida, que som de Lleida, i comencem a, jo no diré posar llum en la foscor, que ja ho he dit també en altres ocasions, ja avui ja s'ha dit, però potser aquesta boira que ens va molt bé en certs contextos als ponentins, sobretot en l'àmbit de la literatura, però comencem ja a discernir aquesta E que deixa de ser una E. Jo, per posar el punt final a la meva intervenció, m'agradaria citar la frase d'un informant de Lleida, en aquest cas de la capital del Segrià, en què diu, i penso que va molt bé per a aquestes jornades, diu: cal reconèixer les varietats perquè enriqueixen el llenguatge i la gent s'implica més sentimentalment en això, ho veu més proper. Ho deia la Mar Massanell ahir, quan una cosa te la sents de sentir, més emocional, més propera, és quan lluites per ella, quan t'impliques més, i això nosaltres com a professionals de la llengua que som ho veiem molt clar, però els informants del peu de carrer també ho coneixen. I bé, com a moralina, a propòsit de les jornades, jo crec que ens hem d'estimar la llengua, efectivament, però ens hem d'estimar tant o més la nostra varietat dialectal. Posem-hi el nostre accent. Moltes gràcies. Potser ens canviem. Ja veieu que en aquesta taula juguem al joc de la cadira. Gràcies. Taula, no, sessió. Bé, doncs bon dia a tothom. Sou uns valents de ser aquí, encara Déu-n'hi-do, a les hores que som i el que ens queda, no? Bé, a mi, des de l'organització em van demanar que parlés d'un treball que va ser el que va rebre la 5a beca Joan Beny de l'Institut Ramon Muntaner i que du aquest títol tan llarg i tan enrevessat com la incidència de l'efecte frontera en l'autonomització de la llengua a la cruïlla catalano-aragonesa. Res. És a dir, això es va publicar com La llengua escapçada. Està disponible a internet, si algú vol és fàcil de trobar i és d'accés obert. Tenim 15 minuts i no em puc pas allargar més d'aquests 15 minuts. Crec que en 15 minuts 3 idees són prou, o com diríem a casa, proutes. La primera d'aquestes 3 idees que voldria explicar avui és què passa amb el català nord-occidental a Catalunya i Andorra. El català nord-occidental a Catalunya i Andorra el que li passa és que es desdialectalitza, perd trets propis que tenia tradicionalment perquè convergeix, s'apropa, s'anivella unidireccionalment
cap a l'estàndard de la llengua catalana, tradicionalment cap a l'oriental central, més recentment cap a l'estàndard. Això passa en tot l'àmbit nord-occidental? No passa en tot l'àmbit nord-occidental. A la Franja també hi ha un procés de desdialectalització, igual que a Catalunya i Andorra, però no cap a aquest estàndard de la llengua catalana, sinó cap a l'estàndard o cap a la llengua espanyola. I aquesta diferència és substancial, d'acord? I el que ens indica això és que quan tenim dos processos de desdialectalització que són paral·lels, i per tant les varietats de Catalunya són més semblants entre si i les de la franja aragonesa catalanòfona són més semblants entre si, i tenim el que s'ha anomenat en alguns casos fractura geolactal, falla lingüística, efecte frontera al capdavall, és un efecte de la frontera administrativa sobre el contínuum dialectal, un distanciament de varietats tradicionalment molt properes i, per tant, al final de tot, al capdavall, una autonomització de la llengua, una llengua catalana nord-occidental de Catalunya i una llengua catalana nord-occidental de la Franja, que és més diferent avui que fa unes quantes generacions. Voldré acabar amb una tercera idea que és molt òbvia i que serà l'apunt sociolingüístic del dia, i és que hi ha una condició necessària per al manteniment de la variació dialectal, que és el manteniment de la mateixa llengua. Això s'ha apuntat també al llarg d'aquestes jornades, és una obvietat, però com que sobretot al nord de la Franja hi ha una amenaça real avui de substitució lingüística plena del català pel castellà, crec que és important assenyalar-ho i donar només una petita dada sobre aquesta qüestió. Per tant, comencem sobre el que passa a Catalunya i Andorra, com es desdialectalitza la llengua per convergència amb l'estàndard. No m'entretindré tampoc gens en aspectes metodològics, però com que hi ha un parell de gràfics, vull que s'entengui d'on surten. Aquí, bé, jo vaig reprendre un corpus que havia estat replegat per la professora Mar Massanell, el 75% del corpus el va replegar ella i bé, jo simplement el vaig actualitzar. Vam fer una replega de dades de tot l'àmbit del català nord-occidental, tenim Andorra, tenim Catalunya, tenim la Franja de l'Aragó i vam recollir dades a 40 localitats, 2 d'Andorra, 8 de l'Aragó i 30 de Catalunya, amb 20 capitals de comarca, amb 20 pobles petits d'aquestes mateixes comarques, i teníem 320 informants, d'acord? 8 per cada localitat en 4 franges d'edat. I el que és interessant és que ens permet aquest corpus resseguir el canvi lingüístic des de persones que van néixer de mitjana l'any 1922, per tant que avui serien centenàries, a persones que van néixer de mitjana l'any 1994. Per tant, una perspectiva del canvi lingüístic en nord-occidental prou important. El corpus era important, tenia més de 113.000 mots transcrits i analitzats un per un. I aquí el que hi vam fer va ser aplicar-hi un mètode que es diu dialectometria i que és una paraulota molt lletja per dir una cosa molt senzilla, que és apliquem una mesura de càlcul de la distància fonètica, o en aquest cas és fonètica, pot ser d'altres nivells de la llengua, de la distància lingüística. Imaginem-nos que una primera varietat diu que jo, en comptes de servís, que jo servisqués, i que una altra varietat digués que jo serviguesse. Molt bé. Són dues varietats reals de la llengua catalana i veiem que entre la primera i la segona, pel que fa a aquesta forma morfològica i aquestes diferències fonètiques, doncs hi ha una distància fonètica de 3, o fonètico-morfològica, que ara no ens entretindrem, de 3. Doncs agafeu els 113.000 mots dels 320 informants, fem el càlcul de distància lingüística de tots i veiem com va evolucionant la llengua entre aquestes distàncies lingüístiques interdialectals de la gent més gran a la gent més jove, i agafant, per exemple, com a referència la varietat estàndard de la llengua catalana. També ara en diré, per simplificar, varietat estàndard. I ara us presentaré 2 mapes molt fàcils d'entendre. El de l'esquerra correspon a la gent nascuda, als informants nascuts de mitjana l'any 1922, i a la dreta els nascuts de mitjana a mitjan anys 90. I l'estel, que veieu aquí a la dreta, al mig, indica on hem situat artificialment l'estàndard de la llengua catalana. I el color blau fosc vol dir molta semblança, i com menys fosc és, menys semblança. Bé, doncs, entre la gent gran d'aquest corpus, el que veiem és que hi ha poques, algunes, però no gaires, varietats que s'assemblen molt a l'estàndard de la llengua catalana ja en la generació de parlants més grans, sobretot varietats de l'est, de la Segarra, l'Alt Urgell. Però què ha passat en 4 generacions? Que hi ha hagut una difusió molt important dels trets de la varietat estàndard a la parla, i ara me'n vaig al títol del bloc, a la parla col·loquial, dialectal, d'ús quotidià d'aquests informants. Aquesta difusió de l'estàndard, aquesta estandardització de les varietats nord-occidentals s'ha produït d'est a oest
i de la ciutat al camp, com sol ser habitual moltes vegades. Hi ha algunes àrees més conservadores, l'àrea del Tortosí, l'àrea del Ribagorçà, però sobretot el que és interessant de veure en aquest mapa, o en tot cas és el que voldria remarcar avui com a primer punt, és que hi ha un efecte frontera molt clar de la frontera política entre Catalunya i l'Aragó. És a dir, la divisió administrativa, que tradicionalment ha tingut poc pes o poca traducció lingüística, en aquestes generacions al llarg del segle XX ha anat incrementant el seu pes. I el que veiem és que hi ha unes varietats que s'han anat estandarditzant a on? A l'est de la frontera política. Les de l'oest no han tingut aquesta influència, aquest pes del prestigi de la llengua, aquest coneixement també de la llengua estàndard i, per tant, no s'hi han adaptat. Per posar-ho amb colors d'un tret concret que puguem entendre tots. Jo aquí he seleccionat uns quants trets, és igual, són trets ara que comparo només 4 varietats. Lleida i Montoliu de Lleida, el Segrià, el lleidatà del Segrià, i penso que són Fraga i Vilella de Cinca, el Baix Cinca, a tocar. Per tant, 2 varietats tradicionalment prou similars, que en el cas d'aquests trets els compartien, i veiem que el Segrià, les línies de color fosc, blau i verd, són la gent gran i les línies de color clar són gent jove. Veiem que al Segrià hi ha hagut un descens de totes aquestes solucions, d'aquestes formes, que en podria haver triat unes altres, com són dir ell cante, com pot ser, per exemple, dir que jo cante, en el present de subjuntiu, com pot ser no vegos, aquestes formes no cantos, jo cantesse, tu cantesses, jo servixo. Hi ha un seguit de formes tradicionals del lleidatà que es deien molt i que ara es diuen menys en la generació de la gent jove. Això és així també a l'altra banda de la frontera política? Doncs bé, la resposta és no. Hi ha un manteniment absolut de tots aquests trets de la morfologia, en aquest cas verbal, però d'altres trets, d'altres àmbits de la llengua, els resultats són molt similars, no hi ha canvi. Per tant, la influència de l'estàndard i de la normativa en aquests parlars aragonesos és molt baixa. Segona qüestió, què passa doncs a la franja? A la franja només hi passa això? Els joves parlen igual que els grans? No. Sobretot hi ha canvis en el nivell fonètic i especialment també en el nivell lèxic molt importants. Hi ha una desdialectalització per convergència amb el castellà. Bé, per analitzar això simplement vaig agafar un altre corpus de 50.000 dades més dels mateixos informants, però només de les comarques frontereres, les que toquen a la frontera entre Catalunya i l'Aragó. I van fer el mateix, aplicació de mètodes dialectomètrics i tot això. Aquí la diferència reforça aquesta idea de l'efecte frontera, els resultats reforcen aquesta idea, perquè si ens mirem la gent gran, que són aquests clústers, aquests conglomerats que hi ha a dalt, el que veiem és que entre la gent gran a Catalunya només unes quantes varietats, les del lleidatà històric, per dir-ho a l'engròs, s'assemblen més a l'estàndard català. Són aquelles que veiem una mica de color blau més fosc en el mapa d'abans. I pel que fa a l'estàndard de la llengua espanyola, veiem unes quantes varietats, que són les del nord de la franja, que s'hi assemblen una mica més, també per raons de la fesomia del parlar mateix, trets fonològics, etc. Però què passa entre la gent jove? 4 generacions després. Doncs passa que a Catalunya tots els parlars a l'est de la frontera, tots els parlars de Catalunya s'ajunten amb l'estàndard del català, mentre que a l'oest de la frontera tots els parlars nord-occidentals aragonesos s'agrupen en primera instància amb l'estàndard del castellà. És a dir, hi veiem una vegada més aquest efecte frontera, tot i que el corpus és completament diferent, tot i que hi ha molt més pes del lèxic, etc. i d'altres aspectes de morfologia irregular, etc. Bé, un altre gràfic per reforçar que hi ha un acostament de les varietats nord-occidentals de la franja del castellà. És molt fàcil de veure, agafem les varietats més al nord, Benavarri i Tolba, i entre la gent gran, a l'esquerra, veiem que tenien una distància respecte del castellà per sota de 0,20. Això és una numeració més o menys arbitrària, però en tot cas, entre la gent gran de 0,20. Entre la gent jove, pels vols de 0,16 a 0,18. En tot cas, el que ens indica això és que hi ha un acostament d'aquestes varietats dialectals cap al castellà. Això passa en totes les varietats, també les de la llitera,
també les del Matarranya, també especialment les del Baix Cinca, i Fraga és la que s'hauria castellanitzat més a partir sempre d'aquest corpus, perquè passa d'un 0,25 a un 0,21, que és el salt més gran en 4 generacions d'acostament al castellà, bàsicament per una penetració, com podem veure aquí, molt important d'elements lèxics provinents del castellà. D'acord? Aquestes columnes tan altes el que ens indiquen sobretot són les varietats de la franja. Ho presento d'una altra manera molt més visual, i és que de color blau fosc, a la part de baix, 11 minuts. Com? Anem ràpid? Ah, sí, 15 minuts, no? Menys. Bé, ara haurem de córrer una mica, en tot cas. El que veiem és que a la franja tenim uns manlleus del castellà que s'han anat transmetent de generació en generació, a Catalunya, mentre que a la franja això augmenta. A mesura que els nanos són més joves, parlen amb més paraules castellanes. No ens estranya pas, això passa a molts llocs, però a la franja això passa molt. Només un exemple, perquè no estic dient paraules com, no sé, paraules que venen del món rural i que s'han perdut perquè s'ha perdut... No. Bou, formatge, as d'eriçó, llop, aixugat, escarxofa, cuixa, ferradura, pimentó, redó, dijous, mai, és igual. Entre la gent jove, distribució, buey... No va això ara? S'ha col·lapsat. Queso, erizo, lobo, secara, alcachofa, muslo, pimiento, cebolla, redondo, jueves, gent jove en parts de la localitat de Fraga de Vilella, del Vall de Roures. És a dir, la padella que sortia de la Garrotxa, doncs ara Sartén, aquí també era padella, en algunes zones. Bé. Aleshores, per tancar la qüestió, porto 12 minutets, per tancar la qüestió, què passa? Que la qüestió és que al nord de la franja veiem que s'està castellanitzant molt el català nord-occidental de la Ribagorça, no? És la que està més castellanitzada. Però és que, a més, tenim una amenaça en els usos. Si agafem la Ribagorça, que és aquesta comarca que us he posat al mapa, hem fet una enquesta a tota la població escolar de la Ribagorça, a primària i a secundària, són uns 100 alumnes només, doncs aleshores el que hem vist és demanar-los, els hem demanat tu amb qui parles i en quina llengua hi parles. A les 20 persones amb qui parles més. I d'aquí hem seleccionat les interaccions que han dut a terme amb companys de classe. I hem analitzat les llengües d'ús a les classes de la Ribagorça, avui. I, com podeu veure, hi ha un 3% d'interaccions en català i un 90% d'interaccions en castellà, entre els nanos joves que fan primària de tercer a sisè i secundària a la Ribagorça. Es mouen entre el 2 i el 3 de català, el 90-91% de castellà. I això és el dibuix de les classes. El color blau indica català. Hi ha 2 classes en què els alumnes parlen català, a les Paüls i Areny de Noguera, són 2 alumnes i 3 que parlen entre ells en català, i les altres 9 classes que hem estudiat es relacionen essencialment en castellà. Per tant, quina és la previsió de futur de manteniment dels trets dialectals del ribagorçà, de la Ribagorça aragonesa catalanòfona? Doncs és un futur complicat, tenint en compte que és menys probable que aquests alumnes transmetin verticalment la llengua als seus fills i filles si no la fan servir horitzontalment amb els seus iguals. 3 reflexions finals per acabar. La primera, què podem fer a Catalunya i a Andorra? Doncs una cosa que s'està fent i s'està fent bé, crec, que és reforçar l'ancoratge territorial de la norma, és a dir, incorporar més variació en el corpus normatiu, com s'està fent amb les noves orientacions prescriptives de l'Institut des de fa anys. I treballar perquè, i això ha sortit molt aquí també, perquè no se'n faci una vehiculació restrictiva en escola i mitjans. Hi ha molts elements que són normatius i que són, alhora, provenen d'un dialecte concret i que no s'expliquen prou, se senten prou, es donen a conèixer prou. Què hem de fer a la franja? Doncs una cosa que no crec que fem gaire, que és continuar reclamant l'oficialització de la llengua. Això és una mesura clau perquè el gruix de la població tingui accés a un model referencial català que alleugereixi la pressió que tenen i que han tingut històricament del castellà, que és a l'arrel tant d'aquesta hibridació que hem vist de les varietats locals com de la crisi d'usos actuals en el cas de la Ribagorça, però també en el conjunt de la franja. I finalment, el que crec que hauríem de fer, i és una idea que es va repetint, és mitigar aquest efecte frontera, aquesta compartimentació i autonomització de la llengua, perquè el manteniment del contínuum dialectal no deixa de ser el gran garant de la unitat
de la llengua i un factor també, no l'únic però important, per crear consciència de comunitat lingüística i augmentar el valor comunicatiu d'una llengua que a l'Aragó sovint s'ha concebut com un conglomerat de varietats estrictament locals. D'acord? Bé, moltes gràcies. Aquí teniu la coberta del llibre. Podeu buscar-la i la trobareu fàcilment per internet. Hem de baixar, suposo. Enyora un temps que no has vingut